Bona nit. L'alcaldessa de Sant Boi de Llobregat, Lluïsa Moret, ha estat escollida aquest dijous com a nova presidenta de la Diputació de Barcelona. Vallès Oriental Televisió ha emès aquest matí en directe la constitució del plenari i la proclamació de la nova presidenta. Del Vallès Oriental han votat 3 diputats. L'alcaldessa de Granollers, Alba Barnosell, pel PSC, l'alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó, per Junts, i l'alcalde de Bigues i Riells del Fai, per Esquerra, Joan Galiano. Amb aquest titular comencem, per on tenim més. Canovelles ja té llum verda per urbanitzar el sector de Calapiua. Unes obres que canviaran l'aspecte de l'entrada al poble per la Ronda Nord, però que també podrien destapar més restes arqueològiques. I és que els terrenys es troben a tocar de les restes neolítiques de Calestrada II. El Festival Panoràmic arribarà a la seva 7a edició entre el 19 d'octubre i el 26 de novembre. La novetat més destacada és la inclusió dels Screen Tests d'Andy Warhol. La del Panoràmic serà la selecció més extensa d'aquests retrats mai fet a Catalunya i a l'estat espanyol. I en esports, avui s'ha sortejat el calendari de la Lliga Plenitude Asobal. El Fraikin Balomano Granollers ha conegut el seu full de ruta de cara a la propera temporada de la Lliga Plenitude Asobal. Una nova temporada que començarà el 9 de setembre a casa amb el Viveros Erol Nava i en la que el derbi català arribarà en la 10a jornada. És dijous, 13 de juliol. Comencem l'Info Vallès. L'alcaldessa de Sant Boi de Llobregat, Lluïsa Moret, ha estat escollida aquest dijous com a nova presidenta de la Diputació de Barcelona. BOTV, a més, aquest matí en directe la constitució del plenari i aquesta proclamació de la nova presidenta. Del Vallès Oriental han votat 3 diputats. L'alcaldessa de Granollers, Alba Barnosell, pel PSC, l'alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó, per Junts per Catalunya, i l'alcalde de Bigues i Riells del Fai, Joan Galiano, per Esquerra Republicana. Així és com ha anat aquest primer ple del mandat. Queda proclamada presidenta d'aquesta corporació la senyora Lluïsa Moret Sabidó, en haver estat la candidata. La socialista Lluïsa Moret, alcaldessa de Sant Boi de Llobregat, ha estat escollida en segona votació amb el suport de 25 diputats. D'aquesta manera ha estat proclamada com a nova presidenta de la Diputació de Barcelona. A banda dels vots del PSC, també ha rebut el suport dels 5 diputats d'En Comú Podem, el diputat de Tot per Terrassa i 2 alcaldes independents adscrits a Junts per Catalunya, el d'Igualada i el de Torrelles de Foix. Moret ha assegurat que ostentar aquesta nova responsabilitat serà un compromís que entoma amb humilitat, però també amb convicció, orgull i il·lusió. No ha estat fàcil, però crec que hem estat capaços i capaces d'interpretar el que esperen les ciutadanes i els ciutadans de nosaltres. La ciutadania vol diàleg constructiu i opcions propositives, lluny de la confrontació i del conflicte. Per això vull parlar en aquest plenari i des del primer moment de mà estesa i de teixir aliances amb totes les persones i forces polítiques que vulguin contribuir a l'avenç social i territorial des dels valors del progrés i del respecte a la convivència i a la diversitat. En aquest sentit, Moret ha assegurat que assumeix el llegat de Mercè Conesa i Núria Marín per continuar, diu, treballant a favor de la igualtat de gènere i impulsant la visibilització dels lideratges femenins i feministes en l'esfera política. Durant les votacions també han votat els 3 diputats del Vallès Oriental, l'alcaldessa de Granollers, Alba Barnosell, pel PSC, l'alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó, per Junts per Catalunya, i l'alcalde de Bigues i Riells del Fai, per Esquerra Republicana, Joan Galiano. També li anava bé formar part del govern de la Diputació de Barcelona. Unes obres que canviaran l'aspecte de l'entrada al poble per la Ronda Nord, però que també podrien destapar més restes arqueològiques, si és que els terrenys es troben a tocar de les restes neolítiques de Calestrada II. Feia més d'una dècada que l'Ajuntament de Canovelles i la propietat dels terrenys anaven darrere de l'urbanització d'aquest sector, on abans hi havia els barracons de l'escola Els Quatre Vents i on hi ha la masia de Calapiua. Amb tots els tràmits en ordre, ja hi ha llum verda a l'inici d'unes obres que canviaran la imatge d'aquesta entrada al poble i que permetran la construcció de 30 pisos de protecció oficial.
La incògnita és què hi ha sota d'aquestes terres, considerades d'interès arqueològic perquè es troben a tocar de les restes neolítiques de Calestrada II. Per això, un dels requeriments previs de les obres és fer els sondejos arqueològics preventius, ja autoritzats per la Generalitat. Si potser són coses que les poden treure i, com dèiem, les podem reubicar en un altre lloc, que en aquest cas, si podem, doncs seria aquí a la masia de Calapigua, doncs perfecte. I si són de gran magnitud, la Generalitat, juntament amb els propietaris i amb l'Ajuntament, doncs hem de determinar què es fa, doncs si són visitables, com hem fet en aquest cas a l'escola Els Quatre Vents sota del súper, o hem de veure la Generalitat quines són les directrius que després marcaran. Precisament l'Ajuntament ha arribat a un acord amb la propietat per rehabilitar la masia de Calapigua i convertir-la en un equipament municipal on s'ubicarà el Centre d'Interpretació de la Història de Canovelles, que podria acollir peces que ara es troben al Museu de Granollers o de forma provisional a Can Palots. La urbanització del sector també permetrà la construcció de 30 pisos de protecció oficial en règim de lloguer, també un centenar d'habitatges i la construcció d'un supermercat. És una oportunitat, en cas de que hi haguessin coses aquí baix, culturalment i patrimonialment, està clar, però també entenem, no, que aquest sector ha de ser també un potencial, doncs, de vivenda pel nostre municipi i també un sector de potenciar, doncs, llocs de treball. Aquesta és la nova imatge que oferirà el sector, una zona boscosa i un parc infantil a l'entorn de la masia. També un espai per a gossos i la construcció d'un nou carrer en forma d'U amb entrada i sortida des del carrer de Santa Madrona, que envoltarà els futurs habitatges. Un pas soterrat per a vianants permetrà creuar la Ronda Nord i un gran passeig unirà el carrer Barcelona amb el carrer de la Indústria. Una actuació que anirà a càrrec dels promotors i que, per tant, no tindrà cap cost per les arques municipals. La previsió és que en un any el sector estigui completament urbanitzat. Aiguafreda ha celebrat el primer ple ordinari del mandat i ho ha fet aquest dimarts al vespre. Com tots els primers plens, ha servit per aprovar el cartipàs municipal i les funcions dels diferents regidors i grups municipals. El nou govern d'Aiguafreda està dividit en quatre àrees: alcaldia, organització, territoris, serveis i educació i serveis socials i persones. Miquel Parella, a banda de l'alcaldia, portarà les regidories d'urbanisme, cultura i patrimoni i comunicació i participació. Gemma Brunet és la nova regidora de governació i personal, d'administració, d'hisenda i d'esports. Regidoria aquesta última que comparteix amb Ruth Puigbarraca, que també és la titular de comerç, de consum i turisme, ocupació i joventut. Jesús Geli s'encarrega de la regidoria d'ensenyament, medi ambient i festes, compartida amb Antoni Herms, que també és el nou titular de manteniment i obres i serveis municipals. Finalment, Sílvia Cabrafiga, per Hereda, portarà benestar, serveis socials i gent gran, habitatge i joventut. Pel que fa a les percepcions i assignacions dels regidors, tant dels que estan a govern com dels que estan a l'oposició, es va decidir congelar-les per tercer mandat consecutiu. Sobre l'organització dels plens municipals, Esquerra Republicana es va mostrar contrària a mantenir la periodicitat actual, que és d'un ple ordinari al trimestre i una quarantena d'extraordinaris al cap del mandat, ja que considera que s'haurien de fer plens ordinaris més seguits. L'únic punt de l'ordre del dia que es va aprovar per unanimitat va ser la Comissió de Comptes. La resta només van obtenir el vot favorable de l'equip de govern i l'abstenció o el vot en contra de l'oposició. Com a curiositat, destacar que Esquerra i el Partit Popular van votar el mateix en tots els punts de l'ordre del dia. La policia local de Granollers ha detingut el presumpte autor d'una agressió homòfoba ocorreguda aquest dimecres a 8:45 del vespre al Parc Torres Villam. El dispositiu policial i els serveis d'emergència es van activar després de ser alertats per telèfon. Segons diversos testimonis, el detonant de l'agressió va ser una discussió arrel de la demostració afectiva entre una parella homosexual. Un dels membres de la parella va resultar ferit al rebre un cop al cap i va requerir intervenció mèdica en punts de sutura. El detingut ha passat a disposició judicial acusat de delicte de lesions i d'odi. Justament avui, l'Observatori contra l'Homofòbia ha presentat l'informe de 2022 sobre l'estat de l'LGTBI-fòbia a Catalunya, que no només recull denúncies oficials, sinó que també comptabilitza les persones que s'han sentit discriminades i que l'any passat va recollir més de 200 denúncies. Bueno, ahir, a les passades les 8 del vespre, va haver-hi una trucada telefònica a la policia local que informava o denunciava que hi havia hagut una agressió homòfoba. Llavors, immediatament la policia s'activa, es persona al lloc, també s'activa el SEM, perquè a una de les persones de la parella li van donar un cop al cap, per tant requeria atenció mèdica,
Llavors, en aquell mateix moment, a partir del que explica la parella i dels testimonis, es procedeix a detenir a la persona agressora. I aquesta persona passa a disposició dels Mossos i se l'acusa de delictes d'odi i d'agressió. Nosaltres des de l'Ajuntament i en el punt LGTBI no hem tingut en aquest any 2023 cap denúncia ni cap comunicació d'incidència. No vol dir que no n'hi hagin, perquè per desgràcia i malauradament succeeixen casos que no es denuncien i no es comuniquen. Per tant, podria ser que hi hagués hagut, però nosaltres no en tenim constància. Evidentment, nosaltres seguim treballant i seguim posant a disposició, com deia aquest punt, per tal que les persones de forma confidencial s'hi puguin acostar, puguin parlar, puguin compartir, puguin també rebre assessorament legal i també acompanyament psicològic per a aquelles persones que ho necessitin, i el seguirem oferint perquè, com hem pogut veure, hi va haver-hi una agressió i per tant cal donar suport a aquestes persones. Des del govern municipal condemnem aquesta agressió com qualsevol altra agressió, i el que volem és que Granollers, tothom, estimi a qui vulgui, pugui ser lliure a la ciutat i pugui viure feliç i tranquil·lament. L'Ajuntament de la Garriga ha començat a fer ús d'aigua regenerada per regar les zones verdes del poble. És aigua que prové de l'estació de regeneració d'aigua de la Garriga i que permet protegir el subministrament domiciliari davant de l'actual situació de sequera. El personal encarregat del manteniment del verd urbà de la Garriga rega aquests dies les zones verdes amb aigua regenerada. És aigua residual depurada provinent de l'estació de regeneració d'aigua del municipi. No és potable, sinó prepotable, òptima per a usos industrials, municipals, agrícoles i ambientals. L'alternativa que ha aplicat l'Ajuntament de la Garriga davant de la situació de sequera. Perquè malgrat la situació mediambiental que travessa el país, nosaltres com a Ajuntament hem de garantir el bon manteniment del verd urbà i de les zones enjardinades. D'aquesta manera es dona compliment a la llei de mesures extraordinàries per fer front a la sequera, que té l'objectiu de protegir la disponibilitat de les fonts de subministrament de les xarxes d'abastament d'aigua potable a la població i evita així la interrupció del subministrament domiciliari d'aigua. Això es farà a tota la Garriga, però depèn com estiguin cada parc o jardí, uns primers i uns altres, però tenim pensat tota la Garriga. En èpoques de poques pluges es recomana l'ús d'aigua regenerada per mantenir millor els cabals dels rius i les reserves d'aigua. I l'Ajuntament de Canovelles alerta d'una possible estafa telefònica que demana pagar tributs municipals. El consistori ha tingut constància del cas d'una veïna que ha rebut una trucada reclamant el cobrament de la taxa d'escombraries. La dona, que era conscient que no tenia cap pagament pendent, ha informat l'Ajuntament d'aquest intent d'estafa telefònica. Els estafadors es fan passar per treballadors municipals i reclamen que es paguin impostos a través d'una transferència o targeta de crèdit. És per això que l'Ajuntament demana a la ciutadania que no faciliti dades bancàries per telèfon i que no facin cap pagament a través d'aquest mètode. També alerten a la ciutadania que estiguin al cas de situacions similars que es puguin produir, que avisin a les persones vulnerables del seu entorn. La gent gran del casal de la Garriga estarà a partir d'ara més ben comunicada. Serà amb una nova xarxa wifi que s'ha instal·lat a l'aula d'informàtica. Un espai que vol apropar les noves tecnologies als 600 usuaris d'aquest espai. Des d'aquesta setmana, el casal de la gent gran de la Garriga compta amb aquest aparell, un renovat sistema de connexió a internet perquè totes les persones usuàries puguin connectar-se a la xarxa. Fins ara ho feien a través de la wifi de l'Escola de Música, però, és clar, la senyal no era suficient. Finalment, en una primera fase, hem posat ja, hem connectat a internet tot el casal d'avis. Ens quedarà una segona fase, que serà a la part de dalt, perquè les parets són molt gruixudes i no hi ha prou cobertura, llavors hem de ficar un altre aparell que serà ben aviat, i el que hem fet és que tothom pugui tenir wifi i es pugui connectar aquí al casal d'avis independentment de l'Escola de Música. Per on l'actuació era més necessària és en aquesta sala, l'aula informàtica. Aquí les persones usuàries del casal de la gent gran aprenen a fer servir les noves tecnologies. A més de les classes que s'imparteixen venint un monitor de fora, també a les tardes venen ells amb dos o quatre voluntaris, que són els més adelantats, diguéssim, que els ajuden a fer funcionar les diverses opcions que pot tenir l'internet.
La millora de la xarxa wifi ha tingut un cost de 2.000 euros i és una de les primeres actuacions que es faran en els propers mesos. I és que els resultats dels pressupostos participatius de l'any passat van avalar la millora del casal amb un import de 110.000 euros. Les galeries Sant Carles de Granollers són molt conegudes, però en canvi sempre hi ha hagut molts locals amb la persiana baixada. Sigui pel que sigui, aquest petit centre comercial cobert a tocar de la gran illa del centre de Granollers no té un gran poder d'atracció i això que els lloguers dels locals són baixos en comparació amb la resta de la ciutat. Ara una nova junta de propietaris vol capgirar aquesta dinàmica. Les galeries Sant Carles de Granollers inicien una nova etapa. Després de 15 anys sense canvis, al capdavant de la junta de propietaris s'hi ha col·locat l'Oriol Vera, que regenta una de les botigues d'aquest centre comercial. Malgrat ser conegut per tothom, dels 40 locals que hi ha, la meitat tenen la persiana baixada. Les galeries estan ben a prop de l'illa de Vianants i fins i tot es fan servir de pas entre carrers, però el cert és que mai han acabat de guanyar potencial comercial. Les galeries, el problema que tenim és que hi ha moltes botigues tancades, com la gent sap, llavors moltes són de bancs i això és un gran problema per nosaltres. Em vull posar en contacte amb ells a veure si podem fer alguna coseta que decideixin realment què volen fer, perquè és que n'hi ha molts i inclús no saben ni el que tenen a dins. Llavors el tema és què volen fer, doncs que el venguin. Segur que algú trobaria que el volgués comprar. Inclús les galeries ens trobem amb la situació que realment és un local comercial que està al centre de Granollers. Sí que és veritat que no està ben transitat, però és un lloguer molt baix. I per un petit negoci com un sabater, un petit autònom que vol fer la seva oficina, un arquitecte, és fantàstic. I si això se li suma un bon posicionament a internet i un tipus de producte que es vinculi ràpidament amb les galeries, el local pot anar ràpidament de boca a orella. D'exemples d'èxit n'hi ha. Hi ha botigues mítiques com la Quincalla, com el Pool Love, el Sex Shop, que realment sempre han funcionat aquí dins. Per això mateix, perquè han de ser coses úniques que digui la gent, ostres, vaig allà a les galeries a buscar-ho, i funciona per això. La nova junta vol mirar d'estrènyer llaços amb entitats comercials de la ciutat i l'Ajuntament per buscar aquest impuls que els falta. Volem parlar amb l'Ajuntament perquè creiem que a vegades molts locals comercials potser estaria millor obert, encara que sigui com a sala d'exposició, o com a alguna coseta junt potser amb Gran Centre o el Rec al Roc, alguna coseta que diguéssim que és un aparador molt bo això per diguéssim per venir a veure el vidre a través del vidre, a veure el que hi ha dintre i per estar tancat amb una persiana baixada doncs podem aixecar persianes i fer moltes coses. A banda dels 40 locals de les galeries també hi ha les oficines que donen al carrer Sant Jaume. Segur que moltes vegades han entrat a una pàgina web i han acceptat les cookies sense saber ben bé quins permisos estaven donant. De fet, és un tema amb el qual ens trobem cada dia, però la majoria de la població no està assabentada del tot dels seus drets. L'Ajuntament de Bigues i Riells del Fai ha decidit posar fil a l'agulla per canviar-ho. Quantes hores estem connectats a internet, quines pàgines visitem o quins productes comprem? Aquestes són només algunes de les dades que compartim amb les empreses quan acceptem les cookies a la seva pàgina web. L'Ajuntament de Bigues i Riells del Fai, a través de la Regidoria de Noves Tecnologies, ha creat una sèrie de càpsules per informar sobre el veritable cost de compartir les nostres dades. Les cookies són bones per naturalesa i aquesta informació que demanen moltes vegades són per una millor experiència de l'usuari. Les cookies són bones per naturalesa, però si se'n fa un mal ús, poden acabar perjudicant el mateix usuari. Les cookies són un fitxer amb les nostres dades que poden fer més fàcil la nostra experiència en línia. Permeten adaptar els continguts per fer-los més específics als nostres gustos. Ara bé, si les empreses coneixen les nostres preferències, ho poden aprofitar en contra dels nostres interessos. Que aquestes màquines analitzadores de dades tan potents estan fetes per treure el màxim profit, no?, fins l'última gota d'informació per portar-nos a on ells volen. Llavors, seduir a l'usuari està bé, però si nosaltres en som conscients i nosaltres ho permetem. Davant d'aquesta situació, més enllà de rebutjar les cookies en els casos que considerem, és bo saber que existeix el dret a l'oblit digital. Per anar a demanar aquest dret a l'oblit digital s'han de complir, com dèiem, la circumstància que no compleixin la normativa d'aquell país, que en facin un ús dolent, perjudicial per nosaltres, un ús que no contempla la llei, que regalin aquestes dades, que les venguin, no?, que vagin cap a tercers.
Tota aquesta informació ha estat creada amb la col·laboració de l'Associació de Consumidors de Mitjans Audiovisuals de Catalunya. Les píndoles senceres estan disponibles al canal de YouTube de l'Ajuntament de Bigues i Riells del Fai. Informació que per molt que sigui personal, però... En aquest moment s'està celebrant el cinema Edison de Granollers, ho veuen darrere meu a la pantalla, un acte solidari relacionat amb el centre d'acollida del Xiprer. Es tracta de la presentació del projecte Planta la cara pel Xiprer, una mirada personal de tots els rostres que formen part d'aquesta entitat, retratats pel fotògraf Jordi Ribó de Granollers. Per aquest motiu, una càmera de BOTV, la tenim punxada en aquests moments en directe, és en aquests moments al cinema Edison per oferir-nos imatges d'aquest acte. Més tard, tornarem a connectar durant aquest InfoVallès per conèixer els detalls d'aquest projecte del fotògraf granollerí Jordi Ribó. L'acte es fa pel voluntariat del Xiprer, però, com sempre, en tot el que fa aquesta entitat, és obert també a tota la ciutadania. El centre d'acollida del Xiprer té un menjador social que rep a moltes persones en situació de vulnerabilitat que poden dinar, que tenen un plat a taula cada dia gràcies a aquest centre d'acollida. També té un magatzem per donar aliments a les famílies en situació de risc d'exclusió i fa cursos per ajudar els migrants i immigrants que han arribat a la comarca a iniciar una nova vida al Vallès Oriental. Aquestes són imatges en directe del cinema Edison. Més tard, com dèiem, tornarem a connectar en aquest InfoVallès per intentar parlar amb el fotògraf Jordi Ribó perquè ens expliqui en què ha consistit aquest projecte de caire solidari. El Festival Panoràmic arribarà a la seva 7a edició. Serà entre el 19 d'octubre i el 26 de novembre i la novetat més destacada és la inclusió dels screen tests d'Andy Warhol. La del Panoràmic serà la selecció, atenció, més extensa d'aquests retrats mai fet a Catalunya i a l'Estat espanyol. El procediment sempre era el mateix. Andy Warhol filmava els objectes en silenci amb una càmera immòbil carregada amb bobines de pel·lícula de 16 mil·límetres en blanc i negre. Les persones havien de seure davant la càmera durant uns 3 minuts. Són els screen tests, un nom que els emparenta amb les proves de càmera de Hollywood. Es van recuperar el 1987, l'any en què va morir l'artista. El Festival Panoràmic ha anunciat que una trentena d'aquests retrats es podran veure a Granollers. Serà la selecció més extensa mostrada fins avui a Catalunya i a l'Estat espanyol. L'exposició estarà muntada en un espai de la fàbrica de Roca Umbert a Granollers, que recrearà el famós estudi novaiorquès The Factory, on van ser gravats gairebé tots els retrats. Andy Warhol va crear gairebé 500 screen tests de persones famoses i anònimes que passaven pel seu estudi. Personalitats del món de la poesia, la música, la moda, el cinema i l'art, com Allen Ginsberg, Lou Reed, Bob Dylan, Nico, Eddie Sedgwick, Dennis Hopper, Marcel Duchamp o Salvador Dalí. L'aparcament de Roca Umbert de Granollers s'ha convertit aquest dimecres en un gran escenari on la companyia de Sir Pardi ha representat Rouge Nord. L'espectacle, inclòs en la programació de l'Obert per Vacances, ha submergit el públic en una acció cinematogràfica entre Quentin Tarantino i Wim Wenders a través de tècniques circenses del risc. Un camió grua en decadència, una cabina telefònica, un Mercedes del 1978 i un concert en directe han estat alguns dels elements que han format part de l'espectacle Rouge Nord de la companyia Cirque Pardi, inclòs en la programació de l'Obert per Vacances. Amb aquest espectacle, la companyia francesa ha transformat l'aparcament de Roca Umbert Fàbrica de les Arts en un escenari on la confusió i el so d'un motor han donat pas a l'acció, un fresc cinematogràfic entre Quentin Tarantino i Wim Wenders.
Un ballet mecànic entre els dos vehicles i els actors, combinat amb tot d'escenes inesperades amb tècniques de circ d'alt risc, que ha culminat amb el muntatge en directe d'aquest cable. El públic assistent ha estat testimoni dels moments de suspens i concentració previs a l'actuació de l'equilibrista, mentre la resta d'artistes tensaven el cable. Finalment, ha arribat el moment més esperat, quan les mirades de tots els espectadors s'han centrat sobre el funambulista Timothy Loustalot, el qual ha creuat l'aparcament de Rocumbert pujat al cable sostingut pel braç mecànic del camió grua i acompanyat per la música en directe interpretada per l'actriu i cantant Carola Aramburu. Una trentena de joves participen al projecte La Peixera, impulsat pel cinema Edison, una iniciativa que culminarà amb l'estrena de 3 curtmetratges fets eines i seguint els criteris de professionals. A principis d'any van començar amb les feines prèvies i aquesta setmana estan acabant els rodatges. Les càmeres de BOTV han pogut assistir a un d'aquests rodatges. Amb el so de la claqueta comença el rodatge d'una nova escena. El bar de la zona esportiva de la Font, a Caldes de Montbui, s'ha transformat en un set cinematogràfic aquest dijous en la darrera sessió de rodatge del projecte La Peixera, una iniciativa de creació cultural col·lectiva del cinema Edison, en el que hi col·laboren l'Eixida Cultural i l'Associació Nadir Audiovisual i Educació. I doncs, una de les coses, per exemple, que a mi més m'agrada és el tema del cooperativisme i de treballar col·lectivament. No? Doncs, aquests projectes no s'han gestat des d'una persona que tingués una idea i que la desenvolupés, sinó que són projectes de grup que tothom ha portat el seu granet de sorra i doncs, avui s'està cristal·litzant això en el sentit que no hi ha ningú que mani, sinó que hi ha uns càrrecs, però es treballa per consens i per trobar la millor solució possible entre tots. I això és el que han fet aquesta desena de joves. Són un dels 3 grups que el mes de març van començar la creació d'aquests 3 curtmetratges de forma professional i que s'han rodat al llarg d'aquestes 3 setmanes d'estiu a diversos punts de la comarca. Tenen entre 16 i 24 anys, alguns estudien batxillerat artístic i d'altres cinema, i n'hi ha que cursen estudis d'altres disciplines, però tots tenen en comú que els agrada el cine. I surt aquesta inquietud de podem crear aquest espai on els joves puguin crear en grup, perquè també ens interessava treballar la col·lectivitat, i amb material professional, amb ajuda de professionals, etc etc. I mitjançant una subvenció vam poder acabar doncs, donant a terme això que és La Peixera. I clar, estem supercontents de com està sortint perquè aquest és un de 3 curts i cada un és un món per separat i que s'ha pogut crear perfectament. El meu cas és particular perquè jo no estudio res relacionat amb l'audiovisual, jo estudio polítiques a l'Autònoma. I bé, seguir a l'Edison, coneixer alguna gent que està organitzant tot això de la crida de l'Edison. Vaig dir, bé, anem a provar, és una oportunitat, m'agrada el cinema, anem a explorar una mica per aquí. I em vaig apuntar i a partir d'això doncs, m'he anat arrossegant a mi mateix, m'he apuntat al Cineclub Jove també de l'Edison. Bé, és un món que crida molt i és molt xulo tot el que fem, així que et crida sol, tu només et deixes portar. El rodatge acaba avui, però el projecte continuarà passat l'estiu. Durant els mesos de setembre i octubre faran el muntatge dels 3 curtmetratges que es projectaran a finals d'any al cinema Edison. Avui al Via 15 hem parlat de finals d'etapa. Al programa hem volgut recordar la història de la Montse Fuster. Fins a finals d'aquest curs ha estat directora de l'Escola Mugent de la Roca des de la seva inauguració ara fa 19 anys. Sí, nosaltres vam poder parlar amb ella precisament coincidint amb l'última setmana d'aquest curs. És una etapa que en part ens ha explicat que ha viscut de forma complexa, per exemple, a l'hora de gestionar situacions com els mesos més durs de la pandèmia, però per altra banda també una etapa que diu que ha gaudit molt treballant conjuntament amb el seu equip docent per fer créixer aquest centre, aquesta Escola Mugent que tinc just aquí al meu darrere, aquest centre des de l'inici, intentar consolidar-lo també amb projectes com, per exemple, els mètodes que segueixen per l'aprenentatge de les matemàtiques. Amb 19 anys, com us podeu imaginar, guarda moltes anècdotes i ens n'ha destacat alguna, com per exemple aquell moment en què pares i mares de nens i nenes que actualment venen aquí a l'escola li pregunten si els recorden de la seva etapa d'alumnes. Tot i que com a directora li ha tocat fer
també aquestes tasques de gestió. Ella subratlla que primer de tot és mestra i que com a directora ha intentat ser sempre molt propera amb l'alumnat, amb les famílies i també, òbviament, amb tot el seu equip docent. Obrir la porta cada dia, veure aquella mare que passa, algú que t'ha de dir alguna cosa i no entrarà mai al despatx, però si estàs aquí fora, no, és més informal. He fet el que fem la Montse durant molts anys, que era convidar famílies a fer el cafè a les tardes del divendres per poder parlar de coses tranquil·lament. Sempre he intentat que se'm vegi poc com a directora normativa, administrativa, gestora. La Montse tanca aquesta etapa, com dèiem, de 19 anys com a directora aquí a l'Escola Mogent, però això sí, encara li queda un temps per poder-se jubilar, així que durant aquest breu període de temps seguirà vinculada en aquesta escola, tot i que fora de la direcció. El barri de la Torreta, a la Roca del Vallès, està de festa. A hores d'ara és a punt de que comenci el sopar de traje, una de les primeres activitats del programa d'actes que arriba amb novetats. La festa s'allargarà fins aquest diumenge. L'associació Torrevirrata de la Torreta donarà el tret d'inici oficial a la festa major del barri aquest divendres. L'entitat ha estat l'escollida per pronunciar el pregó a partir de les 10 de la nit a Can Tàpies. Abans ja s'haurà fet una de les novetats d'enguany al programa d'actes, l'estirada de camions, que torna després d'anys d'absència. Una altra novetat d'enguany serà el castell de focs artificials de fi de festa, que si el nivell de risc d'incendi ho permet, aquest cop sí que es podrà fer. Com a novetat aquest any doncs, tenim de nou l'estirada de corda que s'havia fet en anys anteriors i que ara feia temps que no es feia, doncs aquest any torna a haver-hi l'estirada dels camions. També tenim, ja l'any passat per exemple no es va poder fer pel tema de la sequera i de més, aquest any tindrem focs artificials com a final de festa. Es mantenen les activitats arrelades com el popular concurs de truites, el repte dels cargols, la rossada popular i l'exhibició del club de twirling. També hi haurà música, activitats infantils i l'entrega del Premi La Miranda. L'aixecament de la vaga de les entitats ha permès que a última hora s'incorporin algunes activitats al programa d'actes, com el Cercavila, que els gegants protagonitzaran just abans del pregó. Sí, clar, evidentment és d'agrair, perquè al final... Bueno, estaves amb allò de no sabia si podríem... S'havia de tancar el programa sí o sí perquè es pogués portar impremta i que la gent de la Torreta el poguessin tenir a les seves bústies, però bueno, que el fet que et vinguin i et truquin els dels gegants, en aquest cas, per dir-nos ei, que nosaltres volem fer la Cercavila, doncs, evidentment, totes aquelles activitats que es puguin afegir a la festa major sempre seran benvingudes. Això sí, per gaudir del mullat caldrà esperar l'any vinent. Degut a la situació de sequera, no se celebrarà aquesta activitat ni cap altra que requereixi un elevat ús d'aigua. I parlant de festes majors, aquest dissabte es farà la festa de presentació de la Festa Major de Canovelles. La festa inclourà discomòbil amb The Chanclets. Serà a partir de les 10 de la nit a la pista Polivalent i com sempre es presentarà el vídeo de la Festa Major de l'any passat, la del 2022. Un vídeo que inclou un recull en clau d'humor dels millors moments de la festa. Aquí hi va un petit resum que ja s'ha penjat a les xarxes socials. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu des que t'he vist avui, ui, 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 ui. Cada nou que passa, crec que m'he enamorat. Si això s'acaba, tindré el cor trencat. Et passaré recollint per anar a la cala d'ahir i menjarem calipo, cervesa i solicito fins que se'ns faci de nit. I està tot ready per sortir. Moltes ganes de festa a tota la comarca. De seguida parlem del temps, però abans repassem els titulars d'esports. I és que el Fraikin Balomano Granollers ha conegut avui el seu full de ruta de cara a la propera temporada de la Lliga Plenitude Asobal.
Una nova temporada que començarà el 9 de setembre a casa amb el Viveros Erol Nava i el local derbi català contra el Barça arribarà a la desena jornada. I els explicarem també el cas d'Andrei Lluborski, un nen ucraïnès que ha vingut a Granollers fa aproximadament un any, fugint de la guerra i que s'ha integrat a la ciutat a través del Club Natació Granollers i la gimnàstica. De seguida, el temps abans, mirem la fotografia d'avui. És aquesta imatge de Jaume Ventura Nualart feta a Granollers, a Roca Umbert, amb la xemeneia de protagonista i amb un cel avui sí ja més destapat. Per sort, la calor a la baixa. Recordin que poden enviar les seves fotografies amb el hashtag fotovallès/BOTV per aparèixer al plató de l'InfoVallès. Aquest dijous, i de fet els propers dies, tampoc és que hagi de fer una calor desorbitada i angoixant, però el que sí que farà molta nosa, i ho està fent, és la xafogó. Hola, què tal? Sobretot és arribar a la nit, el vent s'encalma, la temperatura no baixa a moltes poblacions, la humitat és elevada i, per tant, si no tenim corrent d'aire, comencem a donar voltes al llit i no hi ha manera d'entrar en la son. I això és el que també passarà al llarg d'aquesta nit. I, de fet, durant el dia també la xafogó és molt evident. Mireu aquestes dades de la temperatura de sensació, que és la combinació de la temperatura ambiental, a l'ombra, amb la humitat que tenim, i, per tant, la sensació que nota el nostre cos, que al cap i a la fi doncs, és el que podríem dir doncs, que va a missa. Mireu aquest migdia, són dades de la 1 de la tarda, per poder comparar una hora en la qual doncs, hi ha molta activitat de gent. A Deltebre, aquest matí, o aquest migdia, vaja, teníem 29 graus i un 70% d'humitat, que és una humitat força elevada, i la sensació era de 39 graus, o de 37, per exemple, a Esplugues del Llobregat. Tota l'àrea metropolitana ha tingut un dia molt pesat. Sensació de 36 graus teníem a Palamós i a Súria. Mireu les dades, per exemple, a Súria. Menys humitat, però més temperatura. I només allà on la humitat ha estat més baixa, la sensació de calor no ha estat tan evident, però el sol ha picat més. Exemple, Mollerussa o també a Gandesa. Aquest migdia hi havia 28 graus i 39% d'humitat i es traduïa en poc més de 29 graus. Per tant, mireu si és important que hi hagi més humitat perquè la sensació de xafogó sigui més evident. I, de fet, aquesta sensació de basca, aquesta sensació fins i tot angoixant, la tornarem a tenir aquesta nit i demà. De fet, demà serà un dia bàsicament tranquil, molt assolellat arreu de Catalunya i només al matí hi haurà alguns núvols enganxats a la costa de Tarragona que hi tornaran demà al vespre. Hem de destacar una cosa, i és que l'estat de la mar serà demà al migdia i demà a la tarda bastant esvalotat a la Costa Brava. Anirà entrant el vent del sud, que es reforçarà, i farà que hi hagi mala mar, també una mica de tràngol, una mica de mar de fons a la resta de la costa. Precaució, novament, si esteu al costat d'espigons o de les roques. I, a més, aquest vent del sud farà pujar la temperatura. Demà, encara més que avui, sobretot a les comarques de Girona. Mireu a Figueres, 37 graus. També farà més calor que avui, especialment a la terra ferma, també 37 graus a Lleida. I a la resta del país, doncs, molts valors amb molta humitat i molta xafogó. I el cap de setmana, que porta poques pluges, per no dir-ne cap, només el diumenge al matí, primeres hores, el cel estarà més tapat a gran part de Catalunya, núvols que es desfaran de seguida, i mireu la temperatura. Sempre per la banda alta i xafogosa. El Fracking Balonmano Granollers ha conegut avui el seu full de ruta de cara a la propera temporada, la Lliga Plenitude Asobal. Una temporada que començarà el 9 de setembre a casa amb el Viveros Erol Nava i en la que el derbi català contra el Barça arribarà en la desena jornada. El Fracking Balonmano Granollers ha conegut avui el nou calendari per la temporada 2023-2024 a la Lliga Plenitude Asobal. Un sorteig que s'ha fet aquest matí a la seu de la Lliga i que ha deixat establert el camí dels granollerins en una temporada de nou exigent amb Lliga, Copa i competició europea, a banda de la possible participació a la Copa Asobal. Una Lliga que començarà el cap de setmana del 9 i 10 de setembre i que acabarà el 25 de maig. Els d'Antonio Rama obriran la nova temporada a casa davant un recent ascendit, el Viveros Erol Nava, el 9 de setembre. El primer partit a fora tindrà lloc el 16 de setembre, a Pamplona, a la pista de l'Helvetia Naitasuna. El que tothom busca quan surt el calendari és el derbi català. El partit amb el Barça al Palau tindrà lloc en la desena jornada, l'11 de novembre,
mentre que la tornada al Palau Blaugrana serà el 13 d'abril. El Fraikin Balomano Granollers tancarà la temporada a casa el 25 de maig davant del Benidorm. Una Lliga 2023-2024 que començarà amb un partit d'alçada entre Bidasoa, Dirun i Barça, i on ja no hi són ni Guadalajara ni Cisne, i en la que han ascendit Viveros Erol Nava i Fertiberia Puerto Sagunto. I ara els expliquem el cas d'Andrei Yaborski, un nen ucraïnès que va venir a Granollers fa aproximadament un any fugint de la guerra i que s'ha integrat a la ciutat a través del Club Natació Granollers i la gimnàstica. Andrei Yaborski té 11 anys i en fa aproximadament un va venir al Vallès Oriental amb la seva mare i la seva germana fugint de la guerra d'Ucraïna. Al seu país s'hi va quedar el seu pare i, tot i la duresa d'aquests moments, l'Andrei ha tingut la sort de poder continuar a Catalunya el que més li agradava fer a Ucraïna, la gimnàstica. Fruit d'un acord de col·laboració entre la Federació Catalana de Natació i el Club Natació Granollers, l'Andrei ha pogut integrar-se en l'equip de gimnàstica del Club Granollerí. Avui és un mes i un gimnasta, segons expliquen els seus entrenadors, amb unes condicions immillorables per a aquest esport. Soy de Ucrania y llego aquí hace un poco más de un año. Llego aquí con mi madre y mi hermana. Hemos hecho un plan de Ucrania a Polonia, de Polonia a Alemania, de Alemania a Francia y de Francia aquí. Un nen més va aprendre l'idioma superràpid, es va fer molt bé amb el grup, i molt bé, va ser fantàstic, va ràpid, ràpid sí, sí. I fàcil. En Ucrania hacía también gimnasia esportiva. En Ucrania hacía, me parece, 6 años y esto ya es... Y ahora es 8 años que llevo haciendo gimnasia. L'Andrei Yaborski ha tingut una adaptació al país, a la ciutat i al club rapidíssima. Els seus entrenadors en destaquen el seu caràcter i el seu compromís amb la gimnàstica. De fet, l'Andrei es va proclamar fa ben poc campió de Catalunya de Via Olímpica 3 i ara apunta encara més alt. Directament al títol del Campionat d'Espanya. Sí, el de Campionat d'Espanya va ser muy difícil para mí, pero voy a probar ganarlo. És un nen amb moltes aptituds, molt, molt bona actitud, que sobretot és això, ara bàsicament al nivell que està l'actitud és fonamental, i ho està aprofitant, i sabem que ho aprofitarà al màxim també el CAR, de la mà del Miguel Rubio, i més endavant segurament de l'Adrià Alonso també. I bueno, m'agraeix de la feina també que ha fet el diumenge amb ell, perquè fins ara ha estat amb ell i ara doncs, simplement jo faig seguiment juntament amb l'Eli dels elements que fa, correccions, i ara doncs això, li toca aquesta nova etapa que sabem que l'aprofitarà i estem molt contents amb ell. Bàsicament per això també. S'ha integrat, com deia l'Eli, superbé amb el grup, ens va sorprendre molt això també. S'ha adaptat molt bé amb l'idioma també, tant castellà com català, i la veritat és que ha sigut una grata sorpresa. Ganar el campionat d'Espanya i ganar muchos más de competiciones. L'ucraïnès és tot un talent i a partir d'aquesta temporada estarà també al centre del rendiment esportiu de Sant Cugat. Un pas més en la seva progressió. La gimnàstica, més enllà dels títols i els campionats, ha estat determinant per la seva integració. Clar, ell ve de fora i el seu món era la gimnàstica aquí. Llavors, venir de fora i trobar-se aquí, en aquest un país diferent, almenys el seu entorn, és a dir, un món de gimnàstica, això li ha valgut molt i li ha fet pues, adaptar-se molt més ràpid. Sí, perquè sí. No ha deixat el que li apassiona. Li apassionava la gimnàstica i ha vingut aquí i pot continuar amb la seva passió. I això per un nen que ha perdut tot, la casa, el pare segueix allà amb la guerra, tot, aquí ve i té el seu gimnàs i el seu entorn i la seva vida, continua. Me gustan mucho los entrenadores de aquí, me caen muy bien, me explican las cosas tan tal que yo puedo entenderlo, que yo pueda hacerlo. Me gusta mucho mis amigos, que también me explican cosas que yo no puedo hacer, me caen muy bien. L'Andrei Yaborski somriu amb timidesa davant les càmeres de BOTV. Tot i la duresa de la seva situació, el seu pare encara està a Ucraïna, ell no pot amagar la seva alegria per poder fer aquí el que més li agradava fer, allà. Si quieres pasar en paralelas o más o menos,
Abans d'acabar l'Info Vallès, els hem promès que tornaríem a connectar en directe amb el cinema Edison de Granollers, perquè allà s'hi ha fet una presentació d'un projecte vinculat al centre d'acollida del Xiprer amb el fotògraf Jordi Ribó, que és a qui tenim en aquests moments en directe per poder entrevistar. Bon vespre, Jordi. Hem pogut veure fa una estona el cinema Edison ple. En què ha consistit aquest projecte que has presentat avui aquí a Granollers? Ha consistit a retratar els més de 150 voluntaris i voluntàries que formen el Xiprer. La idea va néixer ja el mes de febrer, quan em va arribar un xiprer a casa, en commemoració dels 25 anys que estan celebrant, i se'm va ocórrer la idea que podia retratar els voluntaris. D'alguna manera era plantar cara en el xiprer, que la gent, tot aquestes persones anònimes, tinguessin cara. I que record del 2023 de tota aquesta gent que són molt diferents entre ells, però que, com diu la frase, la diferència ens fa iguals, i donar-los cara. I la veritat que ha sigut una experiència fantàstica, vull dir, molt xula, i estem molt contents. De fet, ja ho demostra la sala, que som aquí més de 250 persones celebrant aquesta història, aquest projecte. Què n'has tret d'aquesta experiència, Jordi? Què t'ha semblat aproximar-te als voluntaris? No sé si ja tenies vincle amb l'entitat, ja la coneixies segurament, però ara que has pogut conèixer molts més voluntaris de prop, què et sembla aquest ADN que tenen al darrere per fer tot el que fan? Em sembla fantàstic, ja et dic, és com una gran família. Tots, hi ha un esperit de col·laboració. Penses que en el món fan falta més tipus d'aquestes persones, perquè realment n'hi ha de totes les edats i de moltes maneres de ser diferents, no? Aleshores és molt, molt xulo conèixer l'experiència, des de conèixer els xòfers, la gent que està a la cuina, la gent que està a magatzem, la gent que ho gestiona tot, perquè penseu que per moure tanta gent doncs és molt important també que hi hagi una bona organització. Per mi, el fet de que passessin tot per l'estudi, doncs el meu també sentiment era que se sentissin com a casa. I penso que això ho hem aconseguit, i després he buscat doncs una mica doncs el blanc i negre per unificar totes les fotografies, que representa aquesta melanconia de tota aquesta gent que necessita del xiprer. Però, per altra banda, hem buscat l'alegria que tenen les fotos per aquest compromís i objectiu que tenen aquesta gent tan bona, no? El centre d'acollida del Xiprer sempre necessita de donacions, de socis, per poder tirar la seva feina endavant. Ja per acabar, Jordi, què diries a la gent que ens pugui estar veient perquè la gent s'assumi a ajudar al Xiprer, de la manera que sigui, econòmicament o amb voluntariat? Clar, que val molt la pena, que la gent que no disposa de temps, però que els col·laboradors, la gent que pot econòmicament, doncs que ho faci, la gent que tingui un temps, val molt la pena, tothom en surt molt enriquit. Jo dono les gràcies també de tot el que he après de totes aquestes persones, aquests voluntàries i voluntaris, i que tothom trobem, encara que siguin dues horetes a la setmana, donen un gran servei. Es necessita sempre, fa falta de tot, tant personal com fa falta recursos econòmics, i després també fa falta molta alimentació, molt producte sempre. Per exemple, ara van curs de llet, o sempre fa falta algunes històries, no? O després que si es trenca un forn, per exemple, hi ha molts temes que van sortint al dia a dia i que es necessiten solucionar. Per tant, fa molta falta, i jo espero que gràcies a aquest llibre que també hem fet, que hi surten els 150 voluntaris, doncs la gent s'animi, i de fet us dic a tots
granollerins, granollerines i gent de tota la comarca i que veu BOTV, que us apunteu en el Xipre, que és per una bona causa. Moltes gràcies, Jordi Ribó, per aquesta connexió, aquests 5 minuts que t'hem robat. Gràcies a vosaltres i endavant. Que vagi molt bé. Doncs amb aquesta connexió amb en Jordi Ribó al Cinema Edison de Granollers arribem al final de l'Infovallès. Recordin que poden recuperar totes les notícies i informacions que oferim a l'Infovallès a través de la pàgina web de BOTV, www.botv.cat. Nosaltres tornem demà puntuals a les 8.